m'abelleixen quatre coses. Qui prou les sabrà lluar? El sol que va de les roses, l'aigua que les fa brostar, la rosada que les mulla i el vent que les esfulla per no veure-les secar. Jo a ciutat no et coneixia i ara m'ets tot casolà. Vens a casa cada dia i hi entres sense trucar. Estimo el raig de sol, l'oreig del mar, el dolç somriure, la mà forta, aquesta tarda d'estiu plena de llums, rosades, blaves, verdes, massa crues. Però caldrà que em posi, com cada tarda, a repassar la roba. Si calia, no calia, poesia. Lligada per lleis ignotes, ganyotes. Multituds arremorades, viades de silencis purs, em calen. Prevalen tots els meus sentits i frisa, verdissa d'un vol d'ales percudida, ma vida. Ànima, la via nova no es troba sense corbes ni...